Bueno, va ser a proposta del grup de Solidaritat per la Independència fa 4 anys, però a partir de llavors ja s'ha consolidat. Bueno, bàsicament coordina. Fem una sèrie de reunions des del febrer fins ara amb totes les entitats i cada entitat fa una tasca i després hi ha tasques comunes, com per exemple la que farem ara al migdia de la cercavila o el dinar o alguna altra que hi ha. Per exemple, tot el nucli antic i tota la part d'aquesta zona on estan els bars que participen al Copicas estava ple de gent. Enguany han aconseguit que tots els actes hi hagi un responsable. Bueno, s'ha de millorar la interacció entre les entitats. Jo crec que és això el que cal millorar.